Moltes gràcies, bona tarda a tothom. Efectivament, com ja vam explicar en comissió informativa, vam explicar també els mitjans, avui portem a aprovació el reglament per l'adjudicació d'habitatges per situacions d'emergències econòmiques i socials. Per qui no ho conegui, explicaré una mica per sobre i sintèticament d'on venim i què significa aquest reglament per la ciutat de Sant Cugat. Fins ara l'Ajuntament ha donat resposta a les situacions de pèrdua d'habitatge, que és el marc en el que ens estem movent ara, i ho ha fet a partir del reglament del registre de sol·licitants d'habitatge en protecció oficial de Sant Cugat del Vallès i a través del reglament del Servei Municipal d'Acollida Temporal de Pisos Socials aprovat en sessió plenària el 20 d'abril del 2009. A partir del 2019, el 14 d'octubre, aprovem el decret per la creació de la Comissió d'Emergències Econòmiques i Socials de Sant Cugat, vigent fins a la constitució formal de la Mesa de Valoració d'Emergències Econòmiques i Socials. El fet és que fins ara no hi ha hagut un reglament específic per l'adjudicació d'habitatges d'emergència i, per tant, amb aquest reglament que avui portem a aprovació es donarà resposta a situacions de risc de pèrdua d'habitatge i d'explosió residencial i, el més important, això es farà des de la transparència en la gestió i l'accés directe de la ciutadania. Aquest reglament incorpora les previsions contingudes en el nou marc legal en matèria d'habitatge, de violència masclista, especialment les modificacions de la llei 17-2020, i la d'igualtat de tracte i no discriminació, una llei, la llei 19-2020. La finalitat del reglament és adjudicar pisos del Fons Social a famílies i persones en risc de pèrdua d'habitatge i per fer-ho es constitueix una mesa d'emergències. Aquesta mesa és un instrument per poder donar una resposta transparent i objectivable a les situacions de manca d'habitatge, especialment per pèrdua d'habitatge. L'arribada a la mesa és l'últim i indesitjable pas en un procés de pèrdua d'habitatge i des de serveis socials en realitat es treballa amb una mirada preventiva. Des del moment en què es detecta que una persona o una família, una unitat familiar, té dificultats pel pagament de l'habitatge, s'orienta i s'activen recursos per mantenir l'habitatge, ajuts econòmics, suport i assessorament entre persones llogateres i persones propietàries, orientació i recerca d'alternatives assequibles, quan això és possible. Alguns dels aspectes a tenir en compte d'aquest reglament i que m'agradaria ressaltar és que per primera vegada, aspecte novador, les persones que es trobin en una situació de risc, de pèrdua de l'habitatge, poden presentar la sol·licitud a l'Ajuntament per ser valorats directament per la mesa, encara que no estiguin en seguiment per part de serveis socials, com fins ara. Un cop rebuda la sol·licitud, doncs es fa l'estudi i la situació corresponent. Aquest criteri busca i persevera en la voluntat d'universalitzar aquest dret, diguéssim, aquest servei, aquest recurs que té l'Ajuntament i arribar al màxim de persones possibles. I, per tant, que no hi hagi cap impediment quan algú estigui en una situació de tanta vulnerabilitat. I la segona novetat que incorpora aquest reglament i que per nosaltres és molt important és que per primer cop, i segurament serà de les primeres ciutats que incorporin aquesta novetat, no estan excloses les persones que es troben en una situació administrativa irregular, com diu la llei que abans es comentava, la d'igualtat de tracte, ja que fins ara no podien accedir les persones no regularitzades administrativament. En aquests moments pensem que és dels primers reglaments de mesa de Catalunya que ha incorporat aquest accés a no regularitzat. Hi ha alguns altres aspectes de continuïtat però regulats amb el reglament que diuen que les persones i unitats de convivència que accedeixin a un habitatge del Fons Social pagaran una renda de lloguer d'acord amb l'aplicació de la fórmula de lloguer social establert a la 24-2015 i que les persones i unitats de convivència que accedeixen a un habitatge del Fons Social disposen d'atenció i suport social específic amb professionals socials que els acompanyen des de l'inici per facilitar el trasllat, tràmits i habitació al nou habitatge. A més, des de serveis socials també desenvolupem altres projectes destinats a col·lectius vulnerables per facilitar l'habitatge. En definitiva, el que avui presentem i del qual els demano evidentment que votin a favor és una eina per afrontar la pèrdua d'habitatge que és més fina, és més rigorosa per atendre el conjunt de la nostra societat, de la nostra ciutat i per atendre aquelles persones, i penso en especial en les persones que estan en una situació de violència masclista o les persones que estan en situació administrativa irregular que són massa sovint invisibilitzades per les polítiques públiques i per les administracions i, per tant, veuen sovint com els seus drets són esborrats. Creiem fermament que les administracions no podem mirar cap a una altra banda davant el que sí és, de facto, una suspensió de drets de molts dels nostres veïns. Cal avançar, cal trencar amb aquesta cadena de banalitat del mal i ser proactius en el compliment dels drets més bàsics, especialment entre la gent més empobrida i més vulnerable. Per tot això, ens felicitem per aquesta eina, per aquest reglament,
que portem a aprovació i per l'eina que ha de ser pel conjunt dels nostres veïns i veïnes. Moltíssimes gràcies.